Anàvem amb la Vallesana, que en aquella època tenien uns trastos increïbles, i tenia un que es deia el Club, que la pujada de Torre Turull de vegades no pujava i escalava i havíem d'esperar que el pobre conductor el tornés a iniciar el vehicle, diguéssim. I vaig estar 8 cursos als Escolapis, amb un bon record formatiu, i també s'entén per l'època. Jo després, quan he pogut triar, les meves filles van anar a escola aquí a Castellà, van anar a l'Emili Carles Torrà, després als instituts, i ho vaig fer amb convenciment d'anar a escola pública, etc. El que em recordo molt bé de Can Colapi és sobretot el pare Feliu. Era una persona que s'estimava molt allò que feia i a nosaltres ens va transmetre aquest amor amb el català. I jo tinc la sort d'escriure perfectament el català, que molts de la meva generació no tenen aquesta sort perquè el pare Feliu ens ho va ensenyar molt bé. Era només una escola de nens. Això condicionava molt i ens condicionava molt la formació. Quan sorties d'allà i després anaves a l'institut i ja era mixta, doncs crec que era realment un xoc molt important. D'altra banda, hi havia l'afer religiós i això es notava molt amb l'educació. Crec que era un complement bo de valors que de vegades en altres àmbits no els tenies, fos l'àmbit familiar, el de l'esport, etc. I per tant ho veig amb una mirada crítica perquè l'època era la que era, però alhora s'entén que també tenia una vessant positiva i també la vull destacar. En el pas pel Parlament vaig poder participar en moltes lleis, en treballar lleis, en treballar posicionaments també com a Parlament, i això em va permetre també posar la teva cullerada des d'un punt de vista ideològic, personal. En l'àmbit de la segregació escolar vaig lluitar tant com vaig poder, no només dintre del meu grup parlamentari, perquè també dintre del meu grup parlamentari hi ha gent que seguia pensant que la segregació escolar s'havia de subvencionar i s'ha de subvencionar, sinó també a nivell de Parlament. Crec que tot el que pugui aportar una formació segregada en positiu, la part negativa és molt més gran. I hi ha coses que no s'entenen des d'un punt de vista de buscar una societat més igualitària, amb igualtat d'oportunitats i més inclusiva. I aquesta és una.